Aquest cap de setmana és el moment de demostrar que l'acció col·lectiva pot ser molt poderosa. Torna la Marató de TV3 dedicada a l'obesitat i la diabetis. Un de cada quatre tenim diabetis o obesitat. I la meitat no ho sabem. Hi ha més de 200 activitats arreu de la ciutat en l'àmbit de l'esport, la cultura popular, la gastronomia i també tallers infantils, música i mercats de carrer. Les impulsen moltes escoles i associacions culturals, de comerciants i de veïns, així com entitats de tot tipus. A més, dissabte podeu gaudir del zoo amb la Fanoc, que vetlla pels nens amb càncer i que us convida a posar-vos la gorra en una festa plena de sorpreses. El joc no és només per als més petits. Al Festival Dau en trobareu de tots els tipus i per a totes les edats. A partir dels 5 anys, tothom pot trobar el seu espai de joc a Dau Barcelona. És la quarta edició d'aquest festival, que té la Fabra i Coats com a seu central, però les activitats també s'estenen al Born i a les places de Sant Andreu. Si us ve de gust una bona pel·lícula, als Verdi trobareu una selecció de les millors pel·lícules italianes del 2015. S'hi celebra la Mostra de Cinema Italià de Barcelona, que difon el millor cinema transalpí que ha passat aquest any pels festivals de Berlín, Cannes, Locarno, Venècia, Toronto i Londres, i que encara no s'han estrenat comercialment a Catalunya. I en matèria esportiva, Barcelona és l'escenari de dues competicions que reuneixen grans figures internacionals. El superprestigio Dirt Track aplega al Palau Sant Jordi els millors motociclistes com els germans Márquez, Toni Elias i Nico Terol. I al Fòrum se celebra la ISU Grand Prix final de patinatge artístic sobre gel, que permet veure els patinadors de més alt nivell mundial en competició. Són dies plens d'activitats a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana!